La Mona, una border collie de 5 anys, l'any passat, el Pere, que també va participar aquí a Prades, però amb la bussa. La Mona, que ha anat directe al gra, ha anat directe al ramat, per feina, ha anat per feina. Igual que l'Arnau, és el dia abans, són pastors d'aquí a la zona, pastors que no es poden dedicar a fer concursos, venen aquí, ens fan el favor, nosaltres els agraïm moltíssim el fet que vinguin a participar i que siguin de la zona i que els hi guardem un forat per ells el cement i fan el poden, no és més, estan acostumant ni amb la gent i segons quin tipus d'ordre, treballar amb el ramat i ja està superactiva, ja ho veieu i veurem què farà, però de moment va amb ganes. Sí, va amb moltes ganes, de moment el ramat. Com li reacciona el ramat. Exacte. El Pere també està més acostumat a treballar amb cabres, això també s'ha de dir. Ell té un ramat de cabres i té un taller de formatges a l'Albiol i es dedica a això, al formatge i a la cabra, a l'ovella. Important, aquest ha estat un canvi de ramat. Aquest ramat que estarà amb aquest participant d'aquesta primera prova i també amb els dos primers de la segona prova, que ja el ramat ja es quedarà aquí per poder continuar amb la seva tasca. De moment la Mona, que està intentant, molt activa, intentant fer moure el ramat, a veure si les pot guiar les ovelles cap a la portella mentre escoltem de fons el Per, també un d'aquests pastors que fa servir la veu com a eina de comunicació amb la Mona. De moment el ramat que està passant una mica com la primera participació de l'anterior ramat, que el ramat s'ha quedat a la part esquerra just per on entren i surten i de moment sembla que s'hagin quedat allà, a veure si la Mona els pot reactivar, pot fer que es moguin, pot provocar moviment i per tant que surtin d'aquella banda del camp. Cubi! Va, Esker! No fotis, cabrona! Li falta una mica d'imposició, una cosa petita i li falta una mica d'imposició. Cubi! De moment el ramat pràcticament quiet, no s'ha mogut en excés. Escoltàvem el Pere aplaudint a la Mona, donant-li les indicacions, a veure si aconsegueix treure el ramat d'aquella part. El ramat està còmode, està tranquil i de moment no té intenció de moure's Cap ni un. d'on estan ara mateix. Mona, torri! El Pere crida, no sé si voleu explicar alguna cosa a cau d'orella, que podria ser, veus? Esker! I torna, la Mona, i torna. A veure, ara entrant per la part dreta del ramat, fent el tom. No ha acabat de fer encara el ramat, tampoc. Ara al revés. Veu difícil, Està molt quietes i no veig que... Cubi! Esker! Va! Nyaka, Mona! Are! Va, Mona! Ara sembla que algunes ovelles comencen a arrencar. Sembla que ja comença a provocar el moviment, tot i que no les ha aconseguit moure cap al centre, per dir-ho d'alguna manera, sinó que encara... Que l'ha anat a pitjor perquè ha anat al racó. Exacte, ha anat més al racó. La cosa ho té ella més difícil per fer el volteig que feia fins ara. No, que dèiem, és l'invenció dels tres factors i és això, que són pastors que concursen avui d'any en any i és el condicionant de moltes coses, de la gent, del públic, d'un ramat diferent. He dit que el Pere s'ha acostumat més amb cabres que amb ovelles. Al final tot ajuda. Sí. Insisteix, donant-li les indicacions a la Mona per veure si aconsegueix fer que el ramat pugui sortir d'aquest racó. Ja segurament ha estat diferent si el poc moviment fet al ramat, en lloc de fer-lo cap al racó, l'ha fet cap endavant. Perquè la Mona també hagués tingut marge de maniobra. És que no té espai ni passar pel darrere, no? Exacte. Li ha quedat tancat l'espai. Semblava que... És una jormigueta, una bellugal, però... La part dreta... Està molt tancat el racó. Venga, Mona, Cubi!
Cubi. Crec que l'opció serà ja... A veure, passa amb Ara sembla que comença a arrencar. Tampoc deu faltar massa, per això, massa l'opció temps. seria quasi la de... Tal com ha fet el Miquel Ribell, doncs, de que, veient que no hi ha obediència, el que dèiem abans, no cal arrasar ni el ramat ni el gos. Ara sí que... Però no té la seva opció, té el seu temps. Cubi. Cubi. No? Cubi. Ona. Cubi. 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 Segui. Continua movent-se, la Mona. Sí, sí, ella sí, està cansada també, ara ja ha fet uns sobreesforços, una bona estona que un moviment sense recompensa també casca, també castiga. I de fons veiem... Estan, sí, tenen l'Eric, l'Eric vol provar d'ajudar la pobra. Sí. Cubi. Cubi, Mona. Cubi. Sembla que no se'n surt. També devem estar a punt d'escoltar d'equip que sigui un minut. La Mona també es nota el cansament. Sembla que, a més, quan les arrenca van cap a la tanca. Van cap a la tanca. Ja es tornen a obrir. Es tornen a obrir, anaven en direcció un altre cop cap a sortir. Ara hem escoltat que queda un minut. Mira, I ara sí, ara... Sí. El Pere que crida la Mona. I la Mona que... Ara l'aplaudiment de la gent. S'ho mereix també. Aplaudiment cap a la Mona, a veure, al final... Ha treballat. Sí, la Mona ha fet el que ha pogut. Ha fet tot el que ha pogut per mirar de... I el ramat estava girat. De moure... Per tant, ara, el que hem vist són els 16 participants. El que veurem és un recull de les millors imatges d'aquesta primera part del concurs.